L'Ajuntament de Figueres ha presentat la programació de tardor de Figueres Cultura amb més de 150 activitats recollides en aquest llibret. Hi ha assistit un nombrós públic. Programar més de 150 activitats no és una qüestió fàcil. A més són totes elles aquestes programacions des d'obres de teatre, conferències, exposicions. Tenen la delicadesa de treballar des del que serien creadors de casa nostra i també creadors internacionals que venen aquí a ensenyar les seves obres. Figueres Escena presenta més de 50 propostes de teatre, música i dansa, amb noms com de Goll de Gom, Pipín Tom o Els Amics de les Arts. Aquesta temporada tindrem dos èxits, que han estat dos èxits de la cartellera. Tindrem una proposta de gran format, que és l'espectacle Fitzroy, que parla de la muntanya del Fitzroy a partir de la història d'unes alpinistes, que són quatre actrius que segur que coneixereu, la Sílvia Bell, la Sara Espígol, la Míriam Iscle i la Natàlia Sánchez. Aquesta última per primera vegada debuta en teatre en català, això perquè seria en gran format. I després, en un format més petit, tindrem un monòleg que, tot i ser un monòleg, hi ha moltes veus, perquè l'únic actor interpreta moltes veus, que és en Pere Arquilloé. És un text d'en Josep Maria Miró, que es diu El cos més bonic que s'haurà trobat mai en aquest lloc, i ha rebut molts de premis, tant pel text com per la interpretació. El Museu de l'Empordà tanca portes el 12 de setembre per una nova fase de reformes, però la seva activitat no s'atura. El tancament serà per adaptar les sales les sales que fins ara eren sales d'exposició permanent, es convertiran en sales d'exposició de col·lecció, on mostrarem la col·lecció. Adaptarem, també millorarem tot el que és el tema vinculat amb el clima, per tant, temes vinculats amb conservació de les peces, i també farem unes reserves visitables a la tercera planta, on podreu veure tota la col·lecció del museu sense que estigui a la disposició d'un discurs. El museu celebrarà la quarta temporada d'Històries de l'Art i en breu, l'11 d'octubre, inaugurarà la nova exposició col·lectiva d'empordoneses a la Sala de l'Escorxador. Per la seva part, la biblioteca segueix en la línia habitual, amb presentacions de llibres, contacontes, recitals i els clubs de lectura. Dels clubs de lectura inaugurem el 19 de setembre amb en Jordi Lara. En Jordi Lara ja sabeu que és un autor polifacètic, escriptor, periodista cultural, dramaturg, fins i tot ha dirigit llargmetratges. En Jordi Lara és autor de llibres com Mística Conilla, Màquina d'espavilar ocells. En la Màquina d'espavilar ocells el vam llegir en un club de lectura i ell va assistir a la biblioteca. I doncs ens parlarà una mica de la infantesa, en els escriptors, en les novel·les. Teatre, museu i biblioteca es complementen amb diferents propostes, entre elles una tardor de manga i anime sobre còmic, il·lustració i animació japonesa. La presentació d'aquesta nova temporada s'ha fet en un nou espai, als jardins de l'Auditori dels Caputxins. En uns jardins situats entre dos llocs emblemàtics, molt emblemàtics de Figueres. L'Auditori dels Caputxins, aquest antic convent del segle XVIII, transformat en un equipament cultural de format mitjà, i de l'altra banda, aquí a la dreta, al fons, la muralla carlina, la muralla de la Guerra Carlina, construïda fa 150 anys pels nostres abans passats. L'acte ha finalitzat amb l'actuació de la companyia de dansa Júlia Godino i Alexa Moya i l'espectacle Tan a prop.